Gràcies a diverses referències sabem que cadascun dels nanos que formen la comparsa són una caricatura de tarragonins i tarragonines reals, personalitats de la ciutat que durant el segle XIX i principis del XX van ser reconegudes i estimades, ja fos per les seves fites, la seva relació amb la resta de ciutadans o fins i tot per la seva forma inusual de vestir. Bernat Badarol en aquell moment el que fa és inspirar-se en aquestes persones i de fet les cares són les d'aquestes persones reals. A l'hora de desfilar, per exemple, que és important és que desfilen segons la categoria social que tenien, és a dir, de menys categoria social a més categoria social. En aquest sentit, per això tanquen els nobles aquest conjunt de nanos. Bé, els nanos de Tarragona segurament la característica principal que tenen és que és un conjunt molt, molt solemne. Segurament, a diferència d'altres conjunts de nanos dels Països Catalans, ells no tenen un ball propi, és a dir, no tenen, quan estan al carrer, no fan un ball. Simplement van desfilant, segons l'ordre establert, pels carrers de la ciutat. És un grup de nanos segurament més solemne, més seriós, malgrat que els nens i nenes de la ciutat se'ls estimen molt, els donen la mà, però també segurament l'estructura que tenen, és a dir, són uns nanos molt complexes, amb cabell natural, el tipus de vestuari fa que tampoc no sigui pràctic ni còmode moure's amb certa agilitat.